un dia vam agafar un company i el vam tirar per la finestra de la classe. Avui estem a la ciutat de Girona i preguntem als gironins i gironines quines són les millors anècdotes del seu institut. Quina és l'anècdota més bèstia que recordeu de l'institut? A veure, va ser superbèstia per tot el que va crear després, saps? Va ser un amic, que no direm el nom, va arribar a classe i no sé què, hi havia a la cadira, hi havia com així una mica de líquid, no? I com que és pobret, en plan, sí. És més burro, és tontíssim. El que se li va acudir va ser fer així, tocar, no sé què, s'ho va mirar i ho va llepar. Tu, que és bifrutes, no sé què. Total, minuts després ens adonem que una nena acaba d'anar al lavabo perquè li havia baixat la regla i s'havia quedat allà a la cadira. En plan, la reacció de tota la classe, en plan, tothom regalant-se. La noia es va morir de vergonya, en plan, es va saber moltíssim de greu, però sí, és que no ens podíem parar de regalar. Tenia en compte que era com tercer d'ESO o una cosa així, era com encara més tontos que ara, saps? Així... Estic assimilant que puguis confondre bifrutes amb... Però, a part de confondre'l, o sigui, llepar-lo de sobre d'una cadira, és que no hi toques molt, saps? Ara és meme. Està bé. Nosaltres, en plan, es podia com treure la porta de la classe A quin institut anàveu? a l'Alexandre de l'Ofeu, de Figueres. Vosaltres anàveu al científic i nosaltres al social, però que eren superdiferents, saps? Però sempre la liàvem junts, això sí. I què va passar amb la porta? Pues que vam treure la porta, bueno, van treure, nosaltres no. Pensaven que l'havien trencat, en plan, el director ens vindrà a fer bronca, no sé què. Nosaltres era aquí, havíem tret la porta i es van pillar en ells i a nosaltres no. Ens va caure bronca, sí. És lo típic que el germà gran fa una malifeta, no, el petit fa la malifeta i se menja la bronca al germà gran. Algun altre? Bueno, a veure... Què vol dir bueno, a veure? La liàvem molt, també, nosaltres. Sorpreneu-me. Un dia vam agafar un company i el vam tirar per la finestra de la classe. Res, allò que dius, estàs a classe i tires un company. Era un primer pis. Figueres representant, ja ho veieu. Després d'un examen d'història, me vaig enxitxar amb un amic i vam anar a pillar una ampolla d'alcohol, de vodka, i bueno, ell va acabar putant davant dels professors i davant de la seva mare, del cap d'estudis. I què, va pillar un coma etílic o què? Bueno, va acabar putant després d'emborratxar-se, però eren les 11 del matí i el van haver de portar a casa. No va acabar el dia de l'Insti, No. A quart d'ESO, no sé si eren 2 o 3, tenien un matxero i van cremar la bessura de la classe i crec que per sort els van pillar perquè si no es podia haver cremat tot el col·le. Va saltar l'alarma? No, això no. Què va fer per apagar-ho? Diria que van obrir totes les finestres, ventilar molt perquè no sonés. Déu meu, la paperera on fire, tu? Jo no va ser tan bèstia, però teníem al pati ple de taules d'aquestes de pícnic de fustes grans i uns nens es van dedicar a les 8 del matí abans que arribés tothom a omplir la classe d'aquestes taules de fusta. I bueno, vam arribar al matí i estar allà amb taules de fusta de pícnic allà a la classe. Però no pesen molt? Sí, la veritat no sé com s'ho van fer. Estàvem a segon d'ESO a la classe d'anglès i una nena es va cagar a sobre i feia molta pudor i no sabíem què passava. I llavors va sortir corrents de la classe, però corrents superràpid, i llavors tot el passadís de l'ESO feia molta olor a merda. El lavabo tot ple de merda, o sigui, no sé què havia fet la noia, pobreta, i llavors va tornar supervermella, sense calces, bueno, no ho sé, un merder, que va estar com una setmana després sense venir a col·le, perquè tot l'institut s'havia entrat, que s'havia cagat a sobre. Oh, pobreta. Va canviar d'institut? No, s'hi ha quedat, però amb la seva vergonya dins. Dos ovaris, Ostres! A tercer d'ESO era una classe que eren bona gent i bons estudiants, però a la vegada liaven bastant. I estàvem fent un exercici de mates que era exposicions de mates. Les persones sortien a explicar problemes, ¿vale? I l'última exposició era la noia més empollona de la classe i més bona estudiant i més callada i més tímida, que no em feia gens de ràbia, a mi em caia molt bé. Va sortir a fora i estava com supertallada, explicant super a poc a poc, a la seva manera. I jo sento que m'estava venint un pet i dic, buah, tio, aguanta't, hòstia puta, aguanta't, que està tothom callat, me cago en la puta, perquè tothom la respectava, saps? I la profe de mates era estricta, i aguanta. Bueno, de cop estic amb l'altre sentat al costat i faig... Estornudo, no puc controlar-ho i sona... Però sí, espectacular, va sonar per tota la classe, era indubtable que era jo. De cop una noia diu, ui, i llavors es deslliga, tothom... La profe no es podia aguantar el riure, tothom rient, la profe començava, no, sisplau, he de madurar, però no podia aguantar-se el riure, i jo vermell com un tomàquet així i rebentant-me de riure, i ha quedat per la posteritat. La combinació d'estornut i pet és més freqüent del que penseu, vull dir. És allò que intentes aguantar, estornudes i surt sol, saps? Sí, si mai us passa, relaxeu l'anus i potser teniu la sort de que és silenciós.